Crec fermament en el projecte de Compromís perquè és l'alternativa digna que tots els valencians i valencianes es mereixem. El nostre compromís és lluitar perquè totes les persones tinguin les mateixes oportunitats que tu i jo tenim. Vota Compromís. En Compromís volem deixar de banda els megaprojectes per apostar per models més propers al poble i accessibles a aquests i als ciutadans. El nostre compromís és el de pujar al 5è pis de l'Ajuntament de Torrent, entrar al saló de plens, obrir les finestres i les portes de bat a bat i fer que se'n vagi aquesta olor a naftalina, aquesta olor a tancat, aquesta olor a humitat i deixar que entre una glopada d'aire fresc i que entreu totes i tots vosaltres que sou els que feu Compromís. I este al final ha sigut el resultat. Les primàries de Compromís han donat uns 5 primers de la llista amb una mitjana d'edat de 29 anys. Això és per lo que aposta Compromís. Apostem per la joventut, apostem per una nova generació que radicalitzi la democràcia a la nostra ciutat i de segur que ho anem a aconseguir.